El projecte DLC és un projecte que vaig fer entre els anys 2002 i 2003. Sorgeix una mica en el context del Fòrum de les Cultures del 2004, en el que el barri de la Diagonal Mar i tota aquella zona s'està desenvolupant tot el projecte, un projecte urbanístic per definir i acabar de definir el barri. Aleshores, la revista de Gustavo Gili 2G em van demanar em van fer un encàrrec per fotografiar uns edificis de Lluís Mateos i un d'ells era l'hotel que va fer el Mateos al fòrum. Aleshores, dins d'aquest context vaig explorar una zona que de fet jo la coneixia bastant perquè vaig créixer als anys 70, vaig créixer al Poble Nou i allò era la zona on d'alguna manera ens hi relacionàvem bastant, no? També és un barri que està al costat de les vies del tren del Maresme. Aleshores, és un barri que el conec, diguem-ne, passant amb el tren, venint a Barcelona de Premià de Mar. I és un barri que es veu des del tren i és un barri que es veu allò com a mig fer i mig desfer. I aquesta com indefinició d'aquest barri és el que em va atraure una mica l'atenció. Llavors va ser una mica en el context d'aquest encàrrec de 2G que vaig decidir acostar-m'hi i anar-lo a veure. Aleshores, a partir de la meva primera visita, el que em va sorprendre més del barri és la semblança que hi havia amb el Poble Nou dels anys 70. No? El Poble Nou on jo vaig créixer, en el límit del carrer Pujades amb Bac de Roda. Després del Bac de Roda, entre el Bac de Roda i els edificis que hi ha pràcticament a prop de Diagonal Mar, del que ara és Diagonal Mar, que abans eren uns edificis de vivenda pública, que encara hi són. Em va recordar molt aquella mena d'espai de descampat, de barri que ha crescut, que s'ha mig desmuntat, on hi ha carrers que han perdut les cases i on hi ha cases que han perdut els carrers que no van enlloc, les aceres que no tenen carrer, no? Aquesta mena d'espai que sembla mig construït i mig en procés de demolició. Aleshores, l'atracció del barri per mi en un primer moment va ser més quasi d'afecte, no? D'efectivitat, per la proximitat a el que jo me'n recordava que era el Poble Nou dels anys 70. Clar, el barri és això, o sigui, el barri de la Catalana és un barri que es va construir per allotjar, no? Treballadors de la Catalana de Gas als anys 20, em sembla que va ser. És un barri que té un projecte urbanístic del Pla Cerdà, que havia de ser un parc central de Barcelona, que no es va arribar a fer mai. I és un barri que ha tingut diferents peris, no? Plans d'urbanització, diferents intents d'actuació i de remodelació que no s'han aplicat, no? A partir de les riuades dels anys, em sembla que va ser l'any 62, el barri queda bastant desballestat i bastant malmès i, segons tinc entès, es van rebutjar plans de remodelació de les cases, amb la qual cosa el barri va anar decaient, es va anar desmuntant. Em sembla que ja hi va haver doncs, compres de vivendes per una promotora que havia fet uns blocs de pisos a l'altre costat del Besòs. És a dir, que el barri es va, diguem-ne, desmuntant, les cases es van enderrocant i els veïns queden en una situació com de desemparament allò urbanístic, legal, etc. I tot aquest procés de deteriorament doncs, comporta un procés, diguem-ne, de desmuntatge del barri, no? Per un altre costat, tot aquest procés de desemparament i de no manteniment del barri comporta que la vegetació es descontrola, no? És un barri on en les imatges es veu, hi ha una vegetació exuberant, no? Hi ha una vegetació que creix allà on pot i allà on vol, no? I es dona la circumstància, per exemple, doncs, que jardins que han perdut la casa, per exemple, continuen floreixent, no? Hi ha, per exemple, doncs, hi ha nesprers, hi ha avets que no formen part d'una arquitectura i d'un urbanisme que ja no hi és, no? Aquest és un segon element que em va atraure molt, la idea de com aquell parc, aquell imaginari del parc burgès de Cerdà no es materialitza i, en canvi, es materialitza una vegetació salvatge que és d'un altre caràcter totalment diferent, no? És a dir, aquella utopia del parc central de Cerdà es converteix en una mena de descampat amb herbes i vegetació desbordada, no? I un tercer element que es veu a les fotografies
i que em va cridar molt l'atenció va ser el tema de com la memòria es manté en un barri on no hi ha reformes. Per exemple, doncs, hi ha una paret que es veia un grafiti del PSUC de les primeres eleccions democràtiques, em sembla que van ser del 77 o del 79, ara no me'n recordo. I també hi ha una altra paret que hi ha un grafiti, de fet aquest del PSUC era, que jo sàpiga, en aquell moment era un dels dos que en quedaven, hi havia un altre que quedava en un dipòsit d'aigua de la ciutat meridiana. I en una altra paret hi havia un grafiti del referèndum de l'OTAN, no? Em sembla que va ser l'any 86, em sembla. És a dir, que aquesta falta de remodelació, aquesta falta de reformes, aquesta falta de manteniment, el que permet és que una dissidència política o uns elements de dissidència política es mantinguin allà, no? També hi ha una altra paret que es veu la premsa de carrer amb K, vull dir que hi havia, o sigui, el que permet aquesta mena d'espai d'estartalat és el manteniment d'una memòria que en altres llocs de la ciutat ja no hi és. No? Barcelona, posa't guapa, va netejar moltes coses, no? Però aquí no va arribar. I aquests tres elements són els que van configurar d'una mica la meva visita a aquest lloc. No? Jo en aquell moment, el 2000, ja vivia a Anglaterra, aleshores les visites al barri es van fer d'una manera esporàdica, molt puntual, anava dos dies, després no hi anàvem sis mesos. I aleshores el barri, durant el temps que jo vaig fer el treball, no va canviar massa. Vull dir, la situació era inestable, però no hi havia cap canvi. Em sembla que en aquell moment hi havia com unes 100 famílies encara vivint allà. I doncs el barri, durant el procés de treball meu, no va canviar massa. I va ser molt més endavant, em sembla que va ser ja de cara al 2007 o 2008, que el barri va començar, és a dir, que es van entrar les grues, es va començar a desallotjar la gent, van començar a fer moviments de terres, a enderrocar les cases que hi havia, una part, la part, diguem-ne, nord de l'autopista del Maresme. I aleshores va ser ja, bueno, jo ja, no, ja vaig deixar de fotografiar en aquell moment i aquest procés ja de desarrelament i de trencament del barri ja no el vaig documentar. El que passa que l'última visita la vam fer amb en Carles Guerra, li vaig comentar el tema i un dia vam anar a fer una visita, em sembla va ser potser el 2007, ara no recordo exactament, però vam anar els dos i ens vam estar passejant per allà i vam anar veient una mica com aquelles imatges que jo tenia, que havia fet, que eren imatges així com del barri d'Estartalat, ja començaven, el paisatge començava a desaparèixer i començava a no existir, començaven a ser imatges, diguem-ne, de testimonials. No? I el Carles va tenir la idea de fer l'exposició i de presentar a la Virreina, ell era director de la Virreina en aquell moment, de presentar una exposició, no sé si va, ara no recordo exactament si va ser el 2007 o 2008 o 2009, i vàrem presentar una exposició a la Virreina amb les imatges, vam agafar plànols urbanístics, vam agafar documentació dels moviments veïnals, sobretot de la mina, i vam orquestar una mena de dispositiu documental en què es parlés d'aquest barri, però que també es parlés una mica de tots els moviments de resistència que hi havia hagut allà i el barri del costat de la mina, que és el que flanqueja, diguem-ne, els veïns de la Catalana deien estem entre el riu i els edificis pantalla de la mina. I algunes de les imatges també mostren una activitat que va ser bastant sonada allà, que es deia el Pessebre Vivent, que és una activitat que els veïns feien al Nadal amb la idea de donar una mica de veu al barri, no? Volem dir, el barri viu, estem aquí, estem fent coses aquí, no? I bueno, és una mica, el treball doncs recull una mica aquesta situació de suspensió que viu el barri des de fa els anys 60, no? En què no s'acabava de construir el que s'havia de construir i no s'acabava d'enderrocar el que s'havia d'enderrocar, no? Una mica aquesta situació així i d'inestabilitat, de suspensió, etc. I és un treball que d'alguna manera vaig començar a perfilar aquesta idea del buit i de la idea de com la fotografia pot abordar les absències una mica, no? Com la fotografia representant objectes i paisatges i elements que estan en el camp visual pot abordar, en canvi, els elements que ja no hi són, no? Les desaparicions i les absències. I de fet és el primer treball de la sèrie de geografies concretes que una mica el que ve a fer és una mica això, no? És abordar
aquests, en espais molt localitzats, en espais molt concrets, abordar problemàtiques de construcció de l'espai o d'experiència de l'espai o de la memòria que tenen a veure i que es poden visibilitzar o que es poden articular en aquell lloc concret. No?